La nostra opinió respecte a la proposta plantejada, en aquest cas, per Esquerra Unida és una opinió positiva. Jo crec que, com ahir se fa referència, el govern de la Generalitat Valenciana... com ahir se fa referència i ahir se genera un problema i s'està generant un problema, concretament en el cas de la Generalitat Valenciana i concretament en el cas del PP, que va ser qui va prometre en l'any 2007 ixa gratuïtat de llibres de text, cosa que després no només no se paguen els bonos llibres, com queda pendent el bono llibre de l'any passat, sinó que a més se congela el d'enguany. I tot això, a més de les pujades d'IVA acordades també per el govern del PP de Mariano Rajoy, creen situacions complexes i complicades que, com en el cas anterior que ens ocupava del tema del banc d'aliments, n'hi ha que buscar solucions alternatives com s'estan plantejant ja per part de col·lectius com puguen ser AMPEs o com puguen ser sindicats o com puguen ser altre tipus de col·lectius preocupats per aquesta situació. Per tant, nosaltres entenguem que aquesta proposta és una proposta que camina en una línia positiva, en una línia adequada i per tant el nostre vot, com és evident, serà el vot positiu.